Bon dia, guapíssims. Ens en anem a Aguascalientes, poble anterior per pujar al Machu Picchu. I guapíssimes. I guapíssimes. Tenim el Camino Inca per arribar al Machu Picchu. Ara som dins el tren que ens porta cap a Aguascalientes per demà pujar al Machu Picchu. Estem en direcció al Machu Picchu, ara sí. Estem pujant en bus perquè anem amb les mames, però bueno, no passa res. Som a l'entrada al Machu Picchu i això torna a ser PortAventura, Machu Picchu es diu Machu Picchu perquè Machu significa vell i Picchu muntanya. Al davant hi ha la muntanya del Huayna Picchu, que significa, vol dir que és una muntanya jove, perquè Huayna és jove i Picchu muntanya igual. S'està aixecant la boira i això és espectacular, Aquí tenim la cantera del Machu Picchu. La muntanya, o sigui, van adaptar la muntanya on estaven ells. També diu que demostra que el... que demostra que el Machu Picchu encara està en construcció. Estem al temple principal del Ribera Maya, del Machu Picchu, i el seu déu és Huiracocha. El seu déu és Huiracocha, el fill del qual era el Sol i el fill del qual era l'Inca, que era el mig sol, mig humà, i era el seu màxim jefe. Oh yeah.
Estem pujant a la muntanya del Machu Picchu, perquè la de Huayna Picchu... Se't veu, La de Huayna Picchu s'havia acabat, que és la foto que tenim nosaltres tots al cap, diuen. Veurem què es veu des de dalt del Machu Picchu. Sí, arribem. Si arribem, Perquè és una mica drama el tema. No és tan drama. És el que passa quan puges una muntanya, bufes. La foto típica del Machu Picchu es fa des d'aquí, com es pot veure. També ens han explicat que no hi havia presons, que eren una mica més radicals, que si feien alguna cosa, doncs els mataven, perquè no s'han trobat cap resta de presó per aquí a la ciutat. I bueno, des d'aquí és on sabeu tot. I les muntanyes són impressionants també. Però si mires a l'altra banda, hi ha això. Perquè evidentment si som nosaltres hi ha tothom. Estàs molt primet, tio. Estàs recollonet. Has de posar. Estem pujant les escales del Machu Picchu. Jo també les penso pujar totes, encara que bufi molt. Jo millor agafo i m'enduc el mòbil, Vamos, que ja hi ets. Lili, amb jornet. Has tardat 2 minuts més que nosaltres, No, pues has tardat 2 minuts més que jo, res més. Ara mateix no sabem si som al Machu Picchu o a Lleida, Ara sí. Ja? Sí? Estem a punt d'arribar a la cima de la muntanya Machu Picchu. Aquí baix tenim el santuari allà baix. Des d'allà estem nosaltres. I allà baix hi ha la meva mama, que no pot pujar. I la meva no sabem on està. No sé on està, així que esperem que pugui arribar i la mare va per ella. Ara sí, som a la muntanya dalt de tot del Machu Picchu. Del Machu Picchu? Sí, Machu Picchu. Un cop ho he dit bé. I això és el que es veu sempre a les fotos i això és el que no es veu, que és bàsicament que no s'hi cap. Estem baixant ja, On estàs? Tenim les mames a mig camí que s'emporto les dues. M'he quedat, Dic que estan... Bueno, tenim a la primera supervivent aquí. Amb la gorra de TV3. A la gorra de TV3. Ella té patrocinadors, TV3 M'ha patrocinat el viatge. patrocina el vídeo. Estem en una encara, vull dir... Ens ha avançat i estava superràpid avall, Oh, espera't, no. Ensenya la mà, ensenya la mà. Hola, estem a un tren que ens han pagat les mames i marxem ja a Aguascalientes, seguit del Machu Picchu. I tenim aquí governs i tot, sembla que ens donaran ara.
Us donaran de sopar. Tot i que allà al darrere n'hi ha uns que tenen un llumet i copes. Però bueno. Marxem a Machu Picchu, esperem que podem tornar un altre cop a la nostra vida, perquè és una meravella. I fins aquí, ens la veiem. Ens hem portat pizza. Andina. L'únic que... Teníem tanta gana que no em puc gravar abans de menjar-nos ja no em queda. Elles s'entenen encara. Pizza andina. Si es veiés, no es veu No es veu res, però és igual. Altres ja no em queda. Ja ens mengem això. Morès. Que és gluten free, Gluten free. On està la càmera? Aquí. Enfoca't. Enfoca la cara, tio. Enfoca't. Bueno, aquí...